El programa aquest, els darrers anys, ha tingut un creixement bastant important, bastant significatiu. Us donaré només algunes xifres perquè pugueu mesurar el creixement d'aquests anys. L'any passat vam tenir 113 tallers a través d'aquest programa, enguany arribem a 140 propostes. Hem passat de 62 tallers l'any 2012 a 140 el 2018-19. El salt és espectacular, sobretot els darrers anys. Del 2015, que eren 68 tallers, en 140 d'enguany. També hem renovat la pàgina web que la teniu projectada aquí a la pantalla. El Departamento de Medio Ambiente y Conservación de la Biosfera, en el cual la educación ambiental es un apartado muy importante de las actuaciones que llevamos a cabo en los últimos años. La idea era que els músics poguessin conèixer molts aspectes de la cultura. En el cas concret del coneixement de la tradició marroquina, fem incís en el concepte de música tradicional. Per exemple, hem fet unes didàctiques que seria un poc aquesta part de contes, perquè estem en l'escurça i l'estem intentant també que arribi a totes les escoles, a totes les cases, i després l'altra part per secundària i per adults, que serien dos llibres sobre la paret seca i la pedra tallada.